Veus, mare? Hem tornat. Yo adivino el parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. Son las mismas que alumbraron con su pálido reflejo hondas horas de dolor. Y aunque no quise el regreso, siempre se vuelve al primer amor. La quieta calle donde el eco dijo: tuya es su vida, tuyo es su querer. Bajo el burlón mirar de las estrellas que con indiferencia hoy me ven volver. M'encantava estar-te hores i hores en aquest racó del teu poble, com l'anomenaves. I deixar que la teva tramuntana t'acaronés la cara. Mentre pensaves de quina manera podíem canviar aquest refotut món. Realment, ens hem passat moltes estones aquí dalt, Tu defensant l'amor etern i la visió més positivament bucòlica d'aquest món tan malalt. I jo, lluitadora empedreïda, contestant amb una seguretat d'aquelles tan insegures. L'únic amb el que em podia defensar amb la meva curta però apassionada edat. El millor era lluitar. Cremar-ho tot i tornar a començar. Ara, si hem de ser sinceres, les coses cada vegada estan més per cremar-ho tot que no pas pensar que l'amor finalment imposarà la seva sàvia llei. I no és que vulgui tirar la tovallola, mare. Però és que ja no sé si el que sento aquí dins, en aquest món tan caòtic, és molta ràbia o molta pena. Aquesta que fa poc va creixent dins el meu cor. No sé, mare, és que tinc la sensació que tot està controlat d'alguna manera que no em sé explicar. Que tot i la lluita eterna serem incapaços de trencar aquestes directrius que cada vegada ens separen més de ser aquelles persones individuals. Individuals però solidàries. Pertanyents a un món plural, mestís. Però un món que no ens demana que deixem de ser qui som per poder-hi conviure. No riguis, mare. Ja sé que tot això ho hem parlat 1000 vegades. Però és que avui tinc una edat que m'ajuda a pensar les coses 2 vegades abans de dir-les. Però em sembla que tot i pensar-les 100 vegades seguides sense obrir boca, el meu pessimisme envers tots aquests que ens pinten aquest quadre que es diu vida és molt més gran del que ho eren les nostres primeres trobades en aquest racó del món. Reconec que en una cosa tens raó, mare. No sé que aquí, davant d'aquest espectacle salvatge de la natura, ja entenc que això també és món. Entenc que això també és vida. I entenc que estan aquí assegudes, mare. Les coses es veuen, es pensen i fins i tot es desitgen d'una altra manera. I
entenc que val la pena lluitar des de dins i no cremar i marxar. No podríem portar tots aquests polítics, banquers, dictadors i en definitiva tota aquesta colla de fills de puta que es pensen que el món no ha de durar més que quan ells no hi siguin. I dir-los que si volen que els seus fills, els seus nets o besnets, doncs, tinguin l'oportunitat de veure aquests capvespres en llocs tan inhòspits i meravellosos com aquest, doncs, que han de canviar radicalment la manera de fer. Sí, ja ho sé, Mar. Senzillament és la indignació que em corre per dins la que a vegades parla. Ja ho sé que per tu tot es redueix a gent bona i a gent dolenta. I que el que hem de fer és trobar-nos tots els que volem seguir la llum i il·luminar la foscor. Em sembla tan rematadament hippie, això. Va, no em miris així, mare. Estic fotudament confosa. Vinc aquí amb tu i trobo una font d'energia brutal en cada onada que trenca per seguir tirant endavant. Però és que a la que torno al món que ells em tenen preparat, que ells em venen, doncs... Aquesta força va minvant, mare. I sincerament penso si no és millor abandonar. Marxar, refundar i deixar-los aquí amb el seu joguet. Avui hem vingut aquí per parlar de tot això. I per dedicar-li tant de temps a tota aquesta colla de fills de puta que juguen al món a les cartes. Avui és el teu dia, amor. El dia que passaràs a formar part d'aquest espectacle de bellesa eterna i salvatge, dita natura. Reja't amb ella, mare, com em vares encomanar. Només et demano una última cosa. Cada vegada que miri al mar, dona'm aquesta força que ara em falta. Perquè cada matí, quan obri els ulls, sense que calgui que estigui en aquest racó del món, doncs, m'arribi la força de cada una d'aquestes onades trencant a peu de penya-segat per seguir mantenint la llum encesa. I per fer que aquest món esdevingui com aquest paratge. Viatja. Vola. Viu, mare. Por la blanda arena que lame el mar, su pequeña huella no vuelve más. Un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda. Un sendero solo de penas mudas llegó hasta la espuma. Sabe Dios qué angustia
acompañó. Qué dolores viejos cayó tu voz para recostarte arrullada en el canto de las caracolas marinas. La canción que canta en el fondo oscuro del mar, la caracola. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y